Benvinguts a Parlem de Ciència, benvinguts a un nou vídeo del canal. Aquí ja hem parlat altres vegades de curiositats matemàtiques. Vam explicar, per exemple, per què el nombre pi és 3,14 i no pot ser 84, o què és la proporció àurea, quin és el nombre de la bellesa. Us deixo aquests vídeos aquí dalt. Però avui vinc a parlar d'una altra curiositat matemàtica i de la qual hem viscut enganyats tota la vida. Som-hi amb el vídeo. I és que estic segur que tota la gent més o menys de la meva edat, del 1990 i pocs en endavant, quan eren petits havien vist alguna vegada la sèrie de del 10 més 2. I si no, segur que tots sabeu aquesta maleïda cançó que es queda tan enganxada en el cap. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. Aquesta sèrie, que anava d'un ratolí que es deia Aristòtil, cosa que és important perquè quan ets petit no te n'adones, i ara que sóc gran, mirant capítols de 10 més 2 per fer aquest vídeo, me'n vaig adonar. Per 100 formatges, com em dic Aristòtil, que me n'he de sortir. Bon apunt. Doncs tenia una escola on ensenyava en els números certes coses. Aquests números eren del 0 al 9. Què passava en aquesta sèrie, però? Que aquests números feien vida normal, semblaven contents, i a més, eren amics entre ells. Però els nombres poden ser amics, dos nombres? Doncs avui us vinc a ensenyar que no, que van viure enganyats. Vinc a reclamar que es faci justícia, perquè aquests nombres, del 0 al 9, no poden ser amics entre ells. I us vinc a explicar per què. Abans d'explicar què són els nombres amics, aquesta curiositat matemàtica, anem a fer un repàs de certes coses. Primer, la més important, que són els divisors d'un nombre. Els divisors d'un nombre són aquells nombres que es poden dividir per al primer i com a resultat donar un nombre enter. És a dir, els divisors del 4 serien l'1, el 2 i el 4, perquè 4 entre 1 fa 4, 4 entre 2 fa 2 i 4 entre 4 fa 1. Per tant, aquests serien els divisors del 4. Una propietat molt clara dels nombres i els seus divisors és el que es diuen els nombres primers, que són aquells nombres que només tenen com a divisors a ell mateix i en el número 1. Sabent què són els divisors, per si algú se n'havia oblidat, anem a explicar què són els nombres amics i per què a 10 més 2 els nombres no són amics. Els nombres amics són aquella parella de números que els divisors del primer, excepte ell mateix, sumats, dona el segon número, i els divisors del segon número sumats, excepte ell mateix, dona el primer número. No heu entès res, però ja sabeu que aquí, en aquest canal, sempre posem exemple de tot, per molt fàcil que sigui. Així que anem a veure-ho amb un exemple. El 220 i el 284 són el que es diuen dos nombres amics. Per què? Doncs perquè la suma dels divisors del 220 menys ell mateix és igual a 284, i la suma dels divisors de 284 excepte ell mateix dona 220. Exemple, anem a posar l'exemple. Els divisors propis del 220 són 1, 2, 4, 5, 10, 11, 20, 22, 44, 55, 110 i 220. Tots aquests són els divisors del 220. Si sumem tots aquests números, exceptuant el 220, el resultat ens dona 284. Ja tenim el primer pas fet. Anem a veure els divisors propis del 284. Els divisors propis del 284 són 1, 2, 4, 71, 142 i 284. Si sumem aquests divisors exceptuant el 284, la solució és correcta, 220. Aquí veiem, doncs, que el 220 i el 284 són dos nombres amics, perquè la suma dels divisors del primer fan el segon i la suma dels divisors del segon fan el primer, exceptuant a ell mateix com a número. Per tant, què passa a 10 més 2? Que a 10 més 2 tenim del 0 al 9 i no hi ha cap d'aquests números, cap parella d'aquests números, que compleixi aquesta propietat. Per tant, els números del 10 més 2 no eren amics i nosaltres hem estat tota la vida pensant que aquests nombres eren amics. Per tant, fatal. Hem viscut enganyadíssims. I per això he fet aquest vídeo, perquè estic indignat i perquè no pot ser que en els nens petits se'ls enganyi d'aquesta manera. Els números del 10 més 2 no eren amics. I ja està, i aquí acabo el vídeo perquè estic enfadat. I ja està? Tanta merda només per això? Vinga, va, home, corre't una mica més. Sigues original, va, home, va. Va, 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 va. D'acord, doncs
explicaré alguna altra propietat més dels números, perquè el 10 més 2 no només els nombres no eren amics, sinó que només hi havia un número que era perfecte. I és que aquesta propietat és perfecta per si vosaltres sou d'aquelles persones que us pregunten quin és el vostre número preferit i no tinc número preferit, és una tonteria això. Doncs ara, aquí, avui, ara mateix, us explicaré quins són els nombres perfectes, perquè quan us facin aquesta pregunta pugueu dir: toma, aquest és el meu número preferit i és aquest perquè és perfecte. I és que els nombres perfectes no són res més que els nombres que són amics amb si mateixos. Al final, què millor que estar content amb un mateix, no? I és que, com us dic, els números perfectes són aquells que la suma dels seus divisors, excepte ell mateix, es donen doncs a si mateix. I un clar exemple, i l'únic número que tenim en el 10 més 2, és el 6. Aquí tenim el 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Perquè els divisors propis del 6 són l'1, el 2 i el 3, i el 6, però no el tenim en compte. Per tant, 1 més 2 més 3, suma fàcil que pot fer tothom, dona 6. Per tant, el 6 és un nombre perfecte. Uns altres nombres perfectes, que ja no estan en el 10 més 2, serien el 28, per exemple, que té de divisors propis l'1, el 2, el 4, el 7, el 14 i el 28. El 28 no l'agafem i si fem la suma de tot, doncs dona 28. I el 496. El 496, aquí teniu l'exemple de per què 496 també és un nombre perfecte. Com a curiositat, només dic que de nombres perfectes n'hi ha uns 50, que d'una xifra només n'hi ha un, que de dues xifres només n'hi ha un, que de tres xifres només n'hi ha un, etc, etc, etc. I tots els que s'han trobat fins ara són parells. Tal com us he dit, en el 10 més 2, l'únic nombre que pot estar orgullós de ser perfecte és el número 6. Els nombres que no són perfectes, però poden ser defectius si aquesta suma és inferior al número, pot ser abundant si la suma és superior a ell mateix, o pot ser semiperfecte. Un nombre semiperfecte és aquell nombre que la suma d'alguns dels seus divisors el donen a ell mateix. Per exemple, el 12. 2, 4 i 6 són divisors propis de 12 i que sumats donen 12. I en aquest cas obviaríem l'1 i el 3. Però voleu saber el colmo del colmo? Els números del 10 més 2 no eren amics entre ells. Només hi havia un nombre que era un presumit i era un fatxenda que era un nombre perfecte. I és que aquests números, a més, no eren feliços. Que què és un nombre feliç? Per saber si un nombre és feliç o no, ja no hem d'entrar en el bucle aquest de divisors i sumes, etc. Hem de fer una altra successió matemàtica una mica més complicada. Per saber si un nombre és feliç, hem d'agafar les seves xifres per separades, elevar-les al quadrat i sumar-les. El resultat d'aquesta operació, fer el mateix, separar les seves xifres, elevar-les al quadrat i sumar-les. Si al final d'aquesta successió el resultat és 1, podem dir que el nombre és feliç. Si al final d'aquesta successió no és cap número d'aquests, doncs al final podem dir que és un nombre que no és feliç. I com sempre, aquí tenim un exemple perquè s'entengui perfecte. Anem a veure el nombre 19. Per veure si el 19 és un nombre feliç, hem d'agafar els seus components i separar-los. 1 i 9. Elevar-los al quadrat i sumar-los. 1 al quadrat és 1. 9 al quadrat és 81, 81 més 1 són 82. Agafem els components, els tornem a separar i els elevem al quadrat. 8 al quadrat és 64, 2 al quadrat és 4, 64 i 4 fa 68. Seguim fent aquesta operació una vegada més. 6 al quadrat més 8 al quadrat és 64, 64 i 24 vindrien a ser 100. 100 és 1 al quadrat més 0 al quadrat més 0 al quadrat és 1. Per tant, el 19 podríem dir que és un nombre feliç. Què passa? Que dels nombres del 10 més 2, del 0 al 9, només trobem dos números que són feliços. L'1. Vet aquí l'1 amb una pilota. I el 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7. Aquest és el 7. Petit apunt mentre estic gravant això és que me n'he adonat que el número 13, un dels nombres que menys agraden a la gent o més odiats per tothom, per dir-ho d'alguna manera, és un nombre feliç, malgrat les crítiques que rep. Per tant, hashtag StopBullying13. Seguim amb el vídeo. I els nombres que no caben en 1, com per exemple el 4, us deixo aquí un exemple del 4 com entra en bucle amb ell mateix, es diu que són nombres infeliços o nombres tristos. I amb això, no ho dic jo, ho diuen les matemàtiques. Que ser perfecte no porta la felicitat.
fins aquí el vídeo d'avui. Bueno, et sembla bé acabar així? O haig de fer més coses, més llarg el vídeo encara? Et sembla bé? Sí, sí, em sembla bé. Va, tira. Doncs fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat. Ens veiem al proper vídeo. I adeu! Sábado por la mañana, caliente sol de verano y cielo sin nubes, ni una nube, corriendo calle abajo.